Com pot ser que un pensador del segle XIX estigui encara avui al centre dels nostres debats més intensos sobre llibertat i felicitat? Sembla increïble, oi? Doncs avui ens submergim de ple en la ment de John Stuart Mill, per entendre-ho, perquè, ja us ho avanço, les seves idees sobre els límits del poder són més rellevants que mai. La història de Mill, a veure, no comença en una escola qualsevol, no. Comença com un experiment, gairebé. El seu pare, James Mill, i el seu mentor, el famós Jeremy Bentham, el van sotmetre a una educació, brutalment rigorosa. L'objectiu era claríssim, crear una autèntica màquina intel·lectual, un geni programat per liderar el moviment utilitarista. Però què passa quan una màquina es trenca? Doncs això va passar als 20 anys, i aquella crisi mental tan profunda que va patir no va ser el seu final, ni de bon tros. Va ser, de fet, el naixement del gran pensador que coneixem. Algú que, a partir d'aquell moment, es va atrevir a qüestionar absolutament tot. Bé, per entendre a fons el pensament de Mill, farem un petit viatge. Aquesta serà la nostra ruta. Primer, qui era i en quin món vivia. Després, ens ficarem de ple amb la seva idea de la felicitat, que és sorprenent. Seguirem amb la seva defensa de l'individu contra la tirania, la seva visió per a la societat i, per acabar, la pregunta del millor. Per què ens hauria d'importar tot això avui en dia? Perfecte. Doncs comencem pel principi. Per entendre Mill és clau entendre el món que el va forjar. Parlem d'una Anglaterra en plena ebullició, enmig de la revolució industrial. Un món ple de canvis, de tensions i de preguntes totalment noves sobre com hauríem de viure junts. Aquesta cronologia és que és brutal. Ens dibuixa una vida de contrastos radicals. Imagineu-vos, un nen prodigi, sí, però forçat a ser un geni, i després un adult que ha de trencar-se per la meitat per poder reconstruir la seva manera de veure el món. Perquè, insistim-hi, aquella crisi mental no va ser un punt final, va ser el veritable punt de partida del seu pensament original. I va ser justament llavors quan va començar a trobar la seva pròpia veu, una veu que, per cert, estaria profundament influenciada per la seva relació clau amb Harriet Taylor. I aquesta transformació personal tan bèstia el va portar, inevitablement, a reexaminar una de les idees que li havien ficat al cap des de petit, l'utilitarisme. Però atenció, Mill no es va limitar a repetir la lliçó que havia après. No, la va agafar i la va reinventar per complet. A veure, la idea de base, la que hereta de Bentham, sembla molt senzilla. Diu que la moralitat d'una acció depèn, bàsicament, de si produeix felicitat. O sigui, les accions bones són les que augmenten el plaer i redueixen el dolor per al màxim de gent possible. Simple, oi? Sembla lògic. Doncs bé, Mill hi va veure un problema enorme. I aquí tenim la clau, la gran revolució de Mill. Per a Bentham, el seu mestre, la felicitat era una mena de suma matemàtica de plaers. Donava igual d'on vinguessin, llegir poesia o jugar a un joc senzill. Tot valia el mateix si et donava la mateixa quantitat de plaer. Però per a Mill això era un error de base. Ell va dir, un moment, hi ha plaers superiors i plaers inferiors. Els plaers de l'intel·lecte, de la creativitat, de les emocions, són simplement d'una altra categoria. Són qualitativament millors que els simples plaers físics. Aquesta frase és que és demolidora. Ho resumeix absolutament tot. Per a Mill, conformar-se amb els plaers fàcils, amb els plaers simples, és com viure una vida a mitges, una vida menor. La veritable felicitat, segons ell, no està en estar sempre content i satisfet. Està en el repte, en l'esforç de cultivar les nostres facultats més elevades, encara que això, de vegades, impliqui estar insatisfet. Molt bé! I ara veurem com aquesta idea de la felicitat, com una cosa que es cultiva, com un autodesenvolupament, es connecta directament amb el seu altre gran tema, la defensa apassionada de la llibertat individual. Perquè és de sentit comú. Si el nostre objectiu és cultivar aquestes facultats superiors, necessitem espai, necessitem llibertat per poder fer-ho. I amb això arribem a la pregunta central de la seva gran obra sobre la llibertat. Una pregunta que de fet ens afecta a tots, cada dia de la nostra vida. On acaba la meva llibertat i on comença el poder de la societat sobre mi? Mill va obsessionar amb intentar traçar aquesta línia tan delicada. Per a Mill, i això és molt interessant, l'amenaça més gran a la llibertat no venia necessàriament de reis o dictadors. No. En una democràcia, el perill és molt més subtil, més invisible. Ell ho va batejar com la tirania de la majoria. I no parlava només de lleis injustes. Parlava de la pressió social, d'aquella opinió pública dominant que, com una força invisible, ens pressiona a tots per pensar igual, per actuar igual, i que al final acaba esborrant l'originalitat i la diferència. Sona una mica familiar, oi? D'acord.
Llavors, com ens podem protegir d'aquesta mena de tirania? Doncs Mill proposa una solució que és radicalment simple, el que coneixem com el principi del dany. La regla és elegantíssima i molt potent. La societat, l'Estat, només pot ficar-se en la vida d'una persona per una única raó, per evitar que faci mal a una altra persona. Punt. Que ho faci pel seu propi bé, físic o moral, no és una justificació suficient. Això és revolucionari. A partir d'aquí, Mill defineix una mena d'esfera de llibertat personal on la interferència hauria de ser simplement inacceptable. I la divideix en 3 grans àrees. Primer, la llibertat de consciència, el que pensem, sentim i opinem. Segon, la llibertat de gustos i d'estil de vida, com volem viure la nostra vida. I tercer, la llibertat d'associació, amb qui ens juntem. Aquests 3 dominis, per a ell, són el nucli de la nostra individualitat, són sagrats. I per què? Doncs perquè ell creia que sense la llibertat de pensar diferent, de viure diferent i d'associar-se lliurement, el progrés humà, senzillament, s'atura en estat. I que quedi clar, Mill no era un filòsof tancat en una torre de marfil, ni de bon tros. Ell va agafar tots aquests principis i els va aplicar directament a la realitat, defensant reformes socials i polítiques molt concretes que, de fet, van acabar canviant el curs de la història. Tot i que bevia del liberalisme clàssic, de gent com Adam Smith, Mill sempre tenia la mirada posada en el futur. Va entendre de seguida que la llibertat de veritat havia de ser social i política, no només una qüestió econòmica. I si volem un exemple perfecte d'això, només cal mirar la seva defensa del sufragi femení l'any 1867. Va ser el primer membre del Parlament en fer-ho. Va aplicar la seva lògica d'igualtat fins al final, per a tothom, sense cap mena d'excepció. El seu model de govern, la veritat, era pur pragmatisme. A veure, defensava la democràcia, sí, per descomptat, però sempre amb límits molt clars per evitar que es convertés en un despotisme. El deure principal del govern, protegir les minories de la majoria. I sí, acceptava que l'Estat intervingués, però només de manera limitada i justificada, per exemple, per regular el treball infantil i garantir el benestar. No era, per tant, un llibertari radical, era un reformista, sempre buscant aquell equilibri tan difícil entre la llibertat i l'ordre. Bé, i tot això ens porta a la gran pregunta final. Després de més de 150 anys, per què hauríem de seguir llegint John Stuart Mill? Per què encara és important? Doncs senzillament perquè la tensió fonamental que ell va identificar és exactament la nostra tensió avui. Pensem-hi. Llibertat d'expressió contra discurs d'odi. Llibertat personal contra salut pública. Drets individuals contra el bé comú. Són els debats del nostre dia a dia. Mill no ens va donar respostes fàcils, perquè segurament no n'hi ha, però el que sí que ens va deixar és, potser, el millor mapa per navegar aquestes tensions. Ens va ensenyar a fer-nos les preguntes correctes. I amb aquesta reflexió final arribem al final. En el món digital que vivim, un món d'algoritmes, de cambres de ressonància, on la conformitat sovint es premia i les opinions divergents es castiguen, potser l'advertència de Mill sobre la tirania de la majoria no és només rellevant, potser és directament profètica. I potser avui més que mai, la tasca més urgent que tenim és defensar el dret a ser, com deia ell, un Sòcrates insatisfet.